I justament coincidint amb aquesta temporada, el moviment de lluita pel Delta de l'Ebre, més coneguts com a MOLDE, han fet públic un manifest demanant al Ministeri per a la Transició Ecològica que aturi el nou atermenament de la franja litoral que afectaria, o que està afectant ja, a diversos veïns de l'Ampolla. A més, des del moviment han reivindicat la seva pròpia estratègia i ha posat distàncies amb la concentració convocada este diumenge per la plataforma en defensa de l'Ebre. Demanen no basar l'estratègia per protegir el Delta en la creació de les zones d'acomodació. Declarem que mai acceptarem un pla que inclogui com a mesura de protecció la creació de zones d'acomodació en terrenys lindants a la línia de la costa del Delta, ja que considerem que les zones d'acomodació en espais en els quals el mar encara no ha arribat no poden ser contemplades com a mesures de protecció. La protecció real i efectiva del Delta de l'Ebre passa pel manteniment de la seva línia morfològica actual. I ho manifestem com a persones coneixedores de les característiques geològiques del Delta de l'Ebre. Les zones d'acomodació en terrenys lindants a la costa esborrarien la línia de costa actual.
I ara un apunt econòmic. Sota el títol Port de Tarragona, actor del consens territorial, ha tingut lloc un nou Cafè Cambra. En aquesta ocasió, Saúl Garreta, president del Port de Tarragona, ha destacat la importància d'establir lligams al territori i mantenir la comunicació, així com compartir les línies estratègiques del port que passen per la cohesió territorial, la modernització i l'eficiència. Tots els assistents del món empresarial han mostrat complicitat, ja que tenen un mateix interès per la competitivitat econòmica i el respecte cap al medi ambient. Garreta ha destacat també la feina feta pels seus predecessors, però admet que s'han de refer els interessos o inversions amb empreses per tal de fer el port un lloc més atractiu per a ells. És el nostre port, molt vinculat a la descarbonització, al transport per ferrocarril, a ser cada cop més eficients, a millorar, modernitzar el sistema de l'estiba, a moltes altres coses que els hem explicat, també aquest retorn que fem a la societat, la nostra aposta per la biodiversitat, per l'economia blava, per les start-ups, tots aquests temes. Refer alguns tràfics que s'han anat d'alguna manera, potser, i ho dic amb tota la humilitat, que potser no els hem cuidat prou, potser potser no ens hem sabut alinear prou de quins són els interessos d'aquestes empreses o quines inversions, què hem de fer al port per ser més atractiu per ells i ells, no? Això és com fer maig, com si diguéssim. Potser aquest tema l'hem de potenciar i buscar aquestes complicitats. Jo penso que s'ha de pensar en clau de país, no sol de port, no sol de Terres de l'Ebre, no sol de... Si hem de pensar cada vegada en un territori equilibrat, no tot és Barcelona, no tot és Tarragona, no tot és Girona, vull dir, al final és un territori equilibrat. Més qüestions. Durant la seva compareixença a la Comissió de Justícia del Parlament de Catalunya, la consellera de Justícia, Drets i Memòria, Gemma Ubasart, ha explicat el pressupost de la conselleria per este 2023. Durant la seva intervenció ha anunciat que el departament destinarà 282.000 euros per al Poble Vell de Corbera d'Ebre. En uns inicis, des del departament s'havia informat que este pressupost només seria per a l'Església, una informació errònia, ja que es destinaran a la consolidació i rehabilitació de tot el Poble Vell. Este projecte, que té previst iniciar-se durant el primer trimestre d'enguany, està pensat per un memorial que reconeix este monument declarat bé d'interès cultural com un element del patrimoni memorial de Catalunya, un poble de gran importància per poder explicar els efectes de la Batalla de l'Ebre i de la Guerra Civil. En termes d'espais i obres, hem compromès 282.000 euros per rehabilitar el Poble Vell de Corbera d'Ebre. De moment ja n'hem adjudicat 185.000 i tenim previst que les obres s'iniciïn al llarg d'aquest primer trimestre de l'any. I de l'àmbit social anem cap a Tortosa perquè el portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana a la ciutat, Xavier Faura, en un prec que gairebé donava per tancada la sessió plenària de l'Ajuntament, va demanar a l'equip de govern que investigués les advertències que li havien arribat per alguns radioaficionats. Segons va explicar, les converses mantingudes per la policia local per mitjà de walkie-talkies són escoltades per tots aquells que sintonitzen una determinada freqüència de ràdio, amb l'agreujant que no ha estat una situació esporàdica ni de fa només uns dies. Ara va afegir que la policia, lògicament, en el compliment de la seva tasca, fa esment a persones, adreces, matrícules, multes i tota mena de detalls de l'actuació policial. El prec de Faura era fer-ho públic per poder posar-hi fi en aquesta situació, ja que pot posar en perill d'actuacions policials en les quals la reserva i la discreció són fonamentals. Mira, sembla ser que la policia local de Tortosa utilitza habitualment com a mitjà de comunicació entre ells, per la feina que fan, perquè ens hem de parlar de policia a policia, una freqüència que... Sàpiguen, perquè em diuen aquesta gent quina és, si no la diré tota, per evitar donar més propaganda, és la 426 i tres números més, que es deu emetre a través d'un repetidor que no està encriptat. Llavors, el tema és que la policia, lògicament, en l'exercici de la seva tasca, fa esmena a nom de les persones, les seves adreces, les seves matrícules, les multes i tot tipus de detalls de l'actuació policial. Clar, què succeeix? Que el nostre encriptat, aquest tipus de converses es poden escoltar sense cap limitació per qualsevol persona que sàpiga buscar aquella freqüència. De fet, qui m'ho han comunicat són radioaficionats, i no un. Quan m'ha dit el primer avís, dic que això no era cert, i m'ho van anar reiterant i dient-me. Per tant, m'ho han dit perquè els hi digui aquí i, per tant, poguéssim corregir.
Per cert, que tal com ja els vam explicar, la policia local de Tortosa ha detingut un home de 36 anys com a presumpte responsable de l'inici de dos focs en una zona forestal la nit del diumenge prop del Coll de l'Alba, justament prop d'on els equips d'emergències estaven treballant en les tasques d'extinció que s'havien produït en l'incendi d'este cap de setmana. Estos dos focs nous no tindrien cap mena de vinculació i van ser informats per diversos veïns que haurien vist un home ajupit a la capçalera del barranc de les Monges. Al cap d'uns minuts es va alertar d'un altre incendi a la zona del barranc del Rastre. És aquí on van detenir en aquest home. El detingut ha passat a disposició judicial este dimecres, quien ha decretat la seva llibertat provisional sense fiança. Els Mossos d'Esquadra se'n fan ara càrrec de les investigacions. I en un altre ordre de coses, dir-los que després de que pràcticament 3 anys amb mascareta al transport públic, des d'avui ha deixat ja de ser obligatòria, després que ahir dimarts el Consell de Ministres aprovés la retirada. Una proposta feta pel Ministeri de Sanitat davant de la bona situació epidemiològica i una clara tendència a la baixa. Així que a partir d'ara els usuaris de tren, autobús, avió o altres mitjans de transport i port de mascareta serà perquè així ho ha decidit lliurement. No obstant, l'obligatorietat seguirà a centres sanitaris o a farmàcies, per exemple. Com els hem dit, avui ha estat el primer dia que els ebrencs i ebrenques han pogut utilitzar el transport públic sense mascareta i per això hem sortit al carrer per a veure què en pensen d'esta mesura. Pues molt bé, molt bé. Sí, sí. No, jo ho trobo molt bé. Per mi, perfecte. Està bé. Que sempre has d'anar les mascaretes i sempre has d'anar lo d'això este. Sí, tens bulto. Si no, pel matí no hi penses. Perquè ja estava una mica cansada, totes les portes arrossegant per les butxaques, amunt i avall. El fet de no portar la mascarilla pel carrer, quin fet tenim de portar-la a l'autobús? Som jovens i anem a un munt de llocs on hi ha molta aglomeració de gent i allí no hi ha obligació. Quasi és pitjor la infecció que pots agafar de portar-les entre el bolso i tot això que la protecció que et fan. Los virus hasta aquí. La gent se pensa que ha passat i el virus està aquí. Hi ha molta gent com jo que no tenim defenses. Que se la fique per, pues, per la seva protecció. Jo sempre l'he portat quan ja vaig a un lloc de gent i això. Era la seguretat, no? Les jornades gastronòmiques de la Galera de les Terres de l'Ebre arrenquen este divendres 10 de febrer amb una oferta de menús que tenen este crustaci com a principal ingredient i amb el maridatge de vins de la denominació d'origen Terra Alta. Un total de 44 restaurants participen enguany en esta proposta lligada a la identitat marinera del litoral ebrenc i compromesa amb la cuina de proximitat i el producte local. Entre el 10 de febrer i el 12 de març, els municipis de l'Ametlla de Mar, l'Ampolla, la Ràpita i Alcanar, viles marineres que mantenen vives les tradicions pesqueres, seran l'escenari de les desenes jornades gastronòmiques de la Galera. Hi participaran un total de 44 restaurants que serviran fins a 12.000 menús amb el crustaci com a principal ingredient i amb maridatge de vins de la DO Terra Alta. Fa 10 anys potser la Galera no tenia aquest renom i aquest posicionament que té actualment. Gràcies a aquestes jornades ha fet que aquest producte tingui un valor més notori. Un producte quilòmetre zero, un producte que ens identifica com a territori, com a municipis mariners. Els pescadors, les pescateries, els mercats, els restaurants, és un producte que abraça a tots els actors de la Mar de l'Ebre. Les jornades s'emmarquen dins el conveni de col·laboració que signa anualment el Patronat de Turisme de la Diputació amb les quatre poblacions. Una col·laboració turística que és potenciar aquestes quatre viles marineres i, per tant, no només fem aquestes jornades gastronòmiques, sinó que també tenim campanyes de promoció a les destinacions turístiques, en aquest cas tres campanyes concretes, amb el mercat català, amb el mercat espanyol i amb el mercat francès, que és el mercat de més proximitat en quant a internacional que tenim més afluència en aquests quatre municipis. És una oportunitat a febrer i març visitar el nostre territori, la nostra Mar de l'Ebre, amb poder passejar pel Delta, per la Punta de la Banya, poder passejar d'alguna forma pel nostre GR92 i conèixer doncs, tots aquests racons, aquestes cales. Per complementar els menús, enguany també s'han incorporat paquets d'una nit a diferents hotels, tot plegat per permetre allargar l'estada dels visitants i desestacionalitzar el turisme. I la festa de la carxofa i de l'arròs d'Amposta arribarà enguany a la seva 26a edició i ho farà
com des de fa uns anys incorporant l'arròs també com a producte estrella, juntament amb la carxofa. En l'edició d'enguany, igualment, es duran a terme altres iniciatives, com ara la ruta dels platerets, que s'acolliran els dijous i els divendres nou establiments d'Amposta durant dos caps de setmana. Les jornades gastronòmiques i el Fora Stock, impulsat per la Federació de Comerç. Com sol ser habitual durant la festa de la carxofa, es preveu que centenars de caravanes visiten la ciutat per a gaudir-ne de la gastronomia. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament habiliten una zona per a l'ocasió. La previsió d'enguany és que amb autocaravanes arriben més de 500 persones. La festa de l'arròs i la carxofa arrencarà el proper dia 26 d'aquest mes. Des de que va començar la festa de la carxofa a dia d'avui, pues, la quantitat de carxofa que es cultiva, la veritat és que és poca o gens. El nostre producte estrella és l'arròs. Per tant, vam voler anar pegant-li la volta en aquesta festa, no?, i que acabi sent en algun moment com a plat protagonista el que és l'arròs. Més de 500 persones vindran en aquest format turístic, el qual també volem potenciar, i pensem que la festa de l'arròs és precisament un dels atractius, no?, que podem fer, que sigui una visita periòdica anual a la nostra ciutat. La ruta dels platerets és una ruta de tapes que vam crear fa 3 anys, que el que vol és donar visualitzacions a innovacions lligades al producte de la carxofa. Això ve a no substituir les jornades gastronòmiques, que es continuen fent, però que les lidera l'Associació de Restauradors, i el que fa és esta ruta de platerets és els dijous i els divendres, durant dos caps de setmana, a 9 establiments d'Amposta oferiran este plateret, esta tapeta lligada a la carxofa. Sabem que Amposta és una referència al febrer i que al final la festa de la carxofa era algo que estava molt consolidat, i el que han fet és sumar aquesta festa de l'arròs i la carxofa que es celebra el dia 26 a aquesta ruta de platerets i a unes jornades gastronòmiques. S'organitza conjuntament en la Federació de Comerç i liderat també per la Federació de Comerç, lo Fora Stock, a l'Avinguda de la Ràpita, en la qual hi haurà aproximadament una vintena de parades que oferiran productes de fora de temporada en descomptes del 50%, del 60% i a preus fets. I després de conèixer aquestes dues suculentes propostes gastronòmiques, les jornades de la Galera i la festa de la carxofa, repassem altres notícies destacades de la jornada en un format més breu. Aquest dimarts, l'alcalde de Móra d'Ebre, Rubén Villarnés, juntament amb la gerent de Salut Terres de l'Ebre, la doctora Pilar Closa, el director assistencial de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, el doctor Raúl Olivan, i el president de l'Associació Ambiental LAUB, Jordi Soler, han signat el conveni per a iniciar el desplegament del projecte Hospitalitat i Natura. Aquest programa té com a objectius generals millorar la qualitat dels espais sociosanitaris, promoure activitats de prescripció de natura i fomentar projectes cooperatius entre institucions sanitàries, entitats ambientals i socials, ajuntaments i d'altres. El Departament de Justícia, Drets i Memòria, a través de la Direcció General de Memòria Democràtica, ha lliurat a la família les restes d'un soldat republicà que va morir durant la Guerra Civil. Es tracta de Joan Gil Ibáñez, la tercera persona identificada de la fosa més gran que s'ha obert fins ara a Catalunya, la del Mas de Santa Magdalena a Móra d'Ebre. A banda de les restes, també s'han lliurat a la família els materials associats a la persona inhumada, en aquest cas, botons de la roba. L'Ajuntament de la Ràpita programa un seguit d'actes per celebrar Carnaval al municipi els dies 17 i 18 de febrer, entre els quals hi ha la tradicional rua pels carrers del municipi, un espectacle musical i tallers infantils. Enguany, i deixant enrere les restriccions, torna el pregó del rei Carnestoltes, el judici i la sentència a mort del rei Carnestoltes, l'enterrament de la sardina i la festa de Carnaval al pavelló Firal. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, s'ha fet ressò de la mort el passat dia 4 de febrer a Madrid, a l'edat de 97 anys, de l'escultor Santiago de Santiago, autor de 23 grups escultòrics als Jardins del Príncep. Roger recordava en una piulada al seu compte de Twitter que aquestes peces van ser rehabilitades pel seu govern municipal, juntament amb altres actuacions a l'antic balneari. L'alcaldessa també ha volgut recordar la figura de José Selma Prieto per la implicació per disposar d'aquestes obres a Tortosa. L'atleta Adam Majó s'ha proclamat campió d'Espanya sub-23 als 3.000 metres en pista coberta. Estem veient, ara veurem imatges de l'arribada del bateà a la meta.
Major ha pujat al més alt del podi després de completar el recorregut en un temps de 8 minuts, 10 segons i 26 centèsimes, a poc més d'un segon del segon classificat. El proper repte per a Major serà ja d'aquí 10 dies al Mundial de Cross, on participarà en la selecció espanyola al relleu mix absolut. El Departament de Cultura de la Generalitat ha instal·lat nous panells informatius a la necròpolis del Coll del Moro, a Gandesa. Són nous recursos divulgatius que volen ajudar a entendre els visitants com eren els rituals d'enterrament en aquest espai funerari, considerat com un dels més importants de tot el país, donada la seva bona conservació. Gandesa ja inaugurà la nova senyalització interpretativa de la necròpolis protohistòrica del Coll del Moro. Aquesta nova senyalització té com a objectiu que els visitants puguin conèixer millor i entendre les persones que van utilitzar aquest espai funerari, com enterraven els seus difunts i com es van anar adaptant amb el pas del temps a les noves formes de concebre la mort i les cerimònies funeràries. Un cop feta la recerca, entenent que això d'alguna manera en aquest jaciment ja s'ha fet i queda culminat, una tasca molt important és la tasca de divulgació, la tasca educativa, la tasca de que tot aquest coneixement científic es pugui posar a l'abast de la ciutadania. Pel Departament de Cultura, això és indissociable d'aquesta part científica, d'aquesta part, diguéssim, rigorosa, d'arqueologia, de generar i avançar en el coneixement. Des de l'Ajuntament de Gandesa han volgut recordar que per visitar el jaciment s'ha de posar en contacte amb l'Oficina de Turisme del municipi. Aquesta necròpolis, també coneguda amb el nom de les Maries, és un jaciment de primera ordre que, per les seves característiques, és una de les més importants de Catalunya. Per tant, avui és un dia molt important pel jaciment arqueològic, molt important pel municipi de Gandesa, molt important també pel conjunt de les Terres de l'Ebre, perquè poder tindre aquesta necròpolis, que és una de les més importants que hi ha a Catalunya per la seva conservació, i que la poguéssim tindre una senyalització que, com deia abans, sigui molt didàctica, per tant, obrirà un ventall de possibilitats d'aquests actius turístics que tenim a nivell de Terres de l'Ebre, no només en aquelles persones que estan vinculades al món dels ibers, sinó també a les escoles i als instituts que puguen vindre aquí a gaudir. Coll del Moro de Gandesa és el sector necròpolis, és un dels jaciments que ja s'havien excavat de fa més temps, i que, per tant, eren conegudes les seves tombes i la fase següent, lògica, després d'una intervenció arqueològica, és la seva difusió, no? I, per tant, doncs, això és producte d'aquesta sinergia entre els arqueòlegs que estem treballant aquí, també les persones que havien excavat aquest jaciment abans que en altres, i també les institucions a l'hora de posar en valor aquest espai. El projecte ha estat impulsat per l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural del Departament de Cultura amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gandesa. A més, ha comptat amb l'assessorament científic del grup de recerca sobre l'arqueologia de la complexitat i els processos d'evolució social de la Universitat de Barcelona. I la seu a Barcelona del Col·legi de Periodistes de Catalunya ha acollit el nomenament dels col·legiats d'honor. Una de les homenatjades ha estat la comunicadora ebrenca Lluïsa Bertomeu, un nomenament que ha tingut un estricte caràcter honorífic sense perjudici de la participació en la vida col·legial i en els serveis del col·legi. Lluïsa Bertomeu va iniciar la seva trajectòria l'any 1985 a l'emissora Ràdio Delta, on va treballar més de 25 anys. Després va passar per diferents mitjans de les Terres de l'Ebre, entre els quals aquesta casa. A més, la periodista va ser homenatjada el passat mes de gener en la quarta nit de la comunicació de les Terres de l'Ebre. Durant l'acte també es va nomenar col·legiat d'honor a Toni Orensanz, un periodista nascut a Falset, però molt vinculat a les Terres de l'Ebre. Claro, sempre havia pensat que em faria molta il·lusió ser del Col·legi de Periodistes, perquè, claro, i tots i com és, que no vas estudiar periodisme, no? Bueno, pues ara, a partir d'ara, ja podré anar al carnet, podré posar-me el pin i podré dir que sóc col·legiada d'honor. M'heu deixat entrar per la porta gran i posar-me a formar part d'aquesta gran família que és el periodisme. El col·legi, pues, un gran ens, que he de dir el que deia el meu company, no? Al principi he de dir és impossible, volem que la informació sigui parcial, que no sigui subjectiva, i per això està el col·legi, que en tots els seus recursos i sobretot posant en valor
i defensant la nostra feina. S'ha de pagar bé el periodisme per a que poguéssim ser parcials i no ens tinguéssim que lligar a ningú, no? Suposo que este, i a vegades som els mateixos periodistes els que no creiem en la nostra feina o no li posem prou de valor. Però bueno, hem d'anar fent pinya i això ho podem fer a través del col·legi i jo en el que pugui ajudar doncs, també hi seré. Enhorabona a Lluïsa Bertomeu i també a Toni Orensanz pel seu nomenament com a col·legiat d'honor. Amb ells arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui. A l'ebredigital.cat poden trobar molta més informació. I demà pel matí, Leonor Bertomeu reemprendrà l'actualitat a Canal T amb l'Ebre al dia. De part nostra res més. Acaben de passar una bona jornada i fins demà.